Bon dia, gent. Bueno, avui és dimecres i començo avui el vlog d'aquesta setmana. Això per què és? Perquè la setmana passada es va retrasar, vaig tenir molta feina, el vlog l'he acabat pujant avui dimecres, però jo crec que al final ha sortit tot endavant. Vam estar tota la setmana passada de campus, de 3x3, va ser una bogeria. Vam estar treballant des de diumenge fins divendres sense parar, però la veritat que va sortir tot molt bé. El 3x3 va ser una locura, la veritat que va estar molt ben muntat, millor que el primer, i el campus, com sempre, tot perfecte. Així que molt content d'aquesta Setmana Santa i aprofitem que s'ha acabat la Setmana Santa no per descansar, sinó perquè s'apropa el campus d'estiu i estem començant a tancar coses. Aquest matí he fet una comanda de samarretes que ja us ensenyaré i ja us dic, començar a treballar amb l'estiu. Ja hem tancat les inscripcions de la tercera setmana i les inscripcions de la primera i segona setmanes. No sé si les hauré de tancar també, però crec que sí, o sigui, té molt bona pinta, hi ha molta gent apuntada, hi ha molta gent interessada a més, així que crec que aquest estiu petarem també. I estic treballant en fer diverses cosetes aquest estiu a part del campus. Em molaria fer 2 tornejos, un 3x3, com hem fet fins ara, i un altre torneig molt bacano, que encara no està confirmat. Hem començat a parlar i és molt possible, però encara no ho tinc clar, així que no diré res. La cosa és que es dirà Oxen Backup. Així que, dit això, que comenci el vídeo, no? Volia dir una cosa, abans de marxar cap a l'skatepark, que m'aniré a patinar, que fa dies que no patino des d'abans de Setmana Santa i haurem perdut una mica el d'esto. Puja, ven aquí. I el que volia dir és que hi ha molta gent, i em sembla normal, que es pensa que no treballo, que no faig una merda, i realment porta molta feina a fer aquestes coses, o sigui, per muntar un torneig ja no és només fer els horaris, sinó gestionar les inscripcions, sobretot, gestionar tema valles, tema pista, i el mateix per un campus i el mateix per qualsevol cosa. Ara, per exemple, aquest matí m'he tirat 1 hora i mitja, 2 hores gairebé, gestionant el tema de demanar les samarretes. He demanat 200 samarretes i m'he gastat un pastón aquest matí i m'he tirat una bona estona per fer-ho. Igual això, m'he tirat un parell d'hores per demanar samarretes, però clar, no només faré una samarreta. Em falta fer una altra samarreta, em falten fer uns pantalons, em falten fer unes quantes coses, Llavors, t'ho vas sumant el temps i realment entre la gestió de les inscripcions, la gestió de la casa on dormim, la gestió dels àpats, la gestió dels horaris, realment acaba sent bastanta feina. I és una feina que està molt guapa i que és molt entretinguda i que després, en el moment de l'esdeveniment, en el moment del 3x3, doncs sí que hi dediques igual 30 o 40 hores sense parar, però abans del torneig també hi has dedicat moltíssim temps. I això no només faré un torneig, com he dit, estic gestionant diverses coses. 2 tornejos, estic gestionant el campus d'estiu i estic gestionant sponsors per l'any que ve i també una altra coseta que és per campionats, mirar de fer una botigueta i muntar un petit esdeveniment amb una minipista i tal, o sigui, tinc molts fronts oberts i, són hores. Però, deixo la xapa, m'acabo el cafè i me'n vaig a patinar. Adéu! Ja soc de camí cap a casa i suposo que us n'haureu adonat, però amb la locura aquesta setmana he perdut una peça dels micròfons, llavors suposo que l'àudio a hores d'ara serà bastant fluixet. Em sap greu, espero que se senti bé, intentaré parlar més fort i més clar, però això, l'àudio a aquest vídeo, almenys al principi, serà una mica més lamentable. Vaig cap a casa a dinar una miqueta i acabar de treballar una mica perquè tinc més coses a fer.
En els últims dies s'ha apuntat bastanta gent al campus i he d'enviar mails i de més. I després estic fent unes dessuadores Dog Samba molt guapes. Les que vam treure ha sigut un altre cop sold out. Mira que em vaig demanar bastantes més, però ho van patar molt al campus i al 3x3. Llavors l'estic fent unes altres pels propers tornejos, que tot i que arribi l'estiu i ja no sigui tan època de dessuadores, tinc ganes de fer unes dessuadores més guapes. I ja et dic, jo crec que les que farem ara molen moltíssim. O sigui, el disseny de la samarreta i de la dessuadora és una barbaritat. Ja el veureu, no us l'ensenyaré encara, però bueno, quan m'arribin les samarretes us ho ensenyaré. A priori m'han d'arribar a principis del mes vinent, o sigui que arribaran per campionats de Catalunya. I res, això. Me'n vaig cap a casa. Avui, teòricament, és dimecres, ja ho sabeu, em tocaria entrenar a Tordera, però no entrenem a Tordera, perquè ens van canviar l'entreno de dilluns per avui. Llavors, avui dimecres tenim entreno a Sant Jordi, amb el Palafrugell, i bueno, setmaneta molt important, torna a la competició després d'un mes, una cosa així, i juguem contra el Girona a casa seu. A casa nostra vam perdre, l'únic partit que hem perdut a casa va ser petxofriada històrica, però bueno, aquesta setmana juguem allà a Girona i és molt, molt important. Nosaltres, anant bé, hauríem de guanyar tots els partits, o 5 dels 6 partits, per arribar a final de temporada amb la posició que volem tenir, que és quedar primers o quedar segons. Així que, bueno, anem a apretar. Ahir l'entreno va estar molt bé, sort, un motero. Sort que hem tingut aquests dies de descans. La setmana passada vam entrenar poc i jo, tot i estar tot el dia liat amb el hockey i amb el samba, començava a estar una mica cremat dels entrenos i tal, i ahir vaig agafar moltes ganes. Va anar molt bé l'entreno i tot l'equip vam entrenar molt bé, així que moltíssimes ganes d'encarar aquest final de temporada, que és la part que més mola de la temporada. Al final, tota la temporada anem entrenant i jugant partits per arribar a aquest moment dintre la competició i amb els objectius per aconseguir, així que locura. I bueno, això, va, vaig a dinar i ara us explico què faig. La veritat que estic super content perquè, bueno, no només va venir bastanta gent al torneig i al campus i tal, que això és molt important, sinó que a més he estat parlant amb bastanta gent de la que va venir i m'han deixat ressenyes i tal, i la gent està supercontenta. O sigui, el 3x3 va molar que flipes, molts nens del casal de Palafrugell volen venir al campus d'estiu, això vol dir que s'ho van passar teta. La majoria de gent del campus de Setmana Santa repetirà a l'estiu, o sigui, bueno, això, que és una locura i que us dono moltíssim les gràcies, perquè, bueno, sense vosaltres això no passaria. Però, buah, de veritat, estic supercontent i superfeliç, o sigui que, bueno, a seguir amb la samba, tio. Encara no he dinat, estic esperant a que arribi el meu germà i, bueno, dinarem i estaré chill una estona a la tarda. Tinc cosetes a fer, però, bueno, serà tranquil. Bueno, tu, he estat al llit després de dinar fins ara i no he parat de treballar, t'ho juro, Però bueno, avui he demanat tota la roba, gairebé tota la roba que farà falta per l'estiu, perquè com que estic veient que ho petarem i estarà quasi tot ple, pues això, he demanat 500 samarretes i a part unes dessuadores i tal. O sigui que, bueno, he estat entretingut el dia. Jo crec que ara és hora d'anar cap al poble. Me sembla que m'aniré a la platja una estoneta, perquè fa molt bon dia i tinc ganetes de fer un bany, i de pas em començaré un llibre que vaig comprar, que està aquí. Aquest llibre. Us sorprendrà, però bueno, l'escriptor és el conserge de Palafrugell, que em va dir que, bueno, que s'avorria molt fent de conserge, estava molt tranquil i tenia molt temps lliure. I ha fet una novel·la sobre... Bueno, a veure, encara no ho sé perquè no me l'he llegit, però em va explicar, era una mica el seu punt de vista, explicava una mica la seva història com a iniciant de fotògraf. Aniré a la platja a començar aquest llibret i aviam què tal. Demà al matí he d'anar a la uni sí o sí perquè tinc pràctiques, o sigui que ja us ho ensenyaré, però bueno, per ara anem a la platja i ja està. Demà ja són problemes de l'Andreu del futur. Va, anem cap allà. Bueno,
boxístic, platgeta, llibre, sol, amb un banyito, a relaxar-se, la vida és molt bona, porta molt bé amb mi, anem a gaudir-la una mica. Bueno, la puta mare. Està molt freda l'aigua encara, però s'està de cotxa. I la veritat que el solete s'agraeix molt. Panorama per a retratar. Bueno, doncs amb aquests pelos marxo de la platja i res, em vaig cap a casa. Mireu el castell d'en Plaja, aquí a Lloret, ben maco. Doncs això, marxo de la platja i res, vaig a casa un moment a veure el meu pare, que van marxar de vacances, van arribar ahir i encara no els he vist. I m'aniré cap a entreno. El llibre me l'he començat i la veritat que per ara bastant bé. A més, un dels capítols ocorre a Cala Estreta, que és un lloc on jo hi he dormit amb el caiac i he conegut en Quico, que és un tio que viu allà, bueno, vivia. El vam fer fora fa poc. Que m'ha fet gràcia que, bueno, que llegint un llibre qualsevol m'he trobat un lloc on jo hi he estat i que m'agrada molt. I res, tu, jo me'n vaig amb aquestes. Jo ja he sortit de casa i me'n vaig entrenar. De fet, me'n vaig a Vidreres, que he quedat amb el míster i em porta ahir cap a l'entreno. I res, amb alegria. Avui estic molt content i la vida és molt maca, però bueno, hi ha dies pitjors, també. Bueno, ja soc a casa, me'n vaig a dormir. Ha anat mitjanament malament l'entreno, però bueno, demà és un altre dia. I res, això, me'n vaig a dormir, que demà m'aixeco realment d'hora, que tinc pràctiques a les 9, o sigui que, bueno, ens veiem d'aquí una estona, va. Bon dia pel matí, gent. Bueno, vaig amb el cotxe del meu germà avui, vaig una mica tard, vaig cap a la uni i ja m'emporto la motxilla de hockey perquè després vaig a entreno directe. Primer a Caldes de Malavella, entrenant els xavales i després jo. Avui dia duro, m'he de tirar tot el dia a la uni per fer 300 hores, però bueno. Bé, doncs ja estaríem de la pràctica. He arribat un quart d'hora tard, però bueno, és igual perquè estàvem por ahí recollint floretes. Ha durat 1 hora i quart la pràctica i ara són les 10:30, 10:40 i fins a les 2:30 no tinc una altra classe, o sigui, és horrible això de la universitat. Així que té molta pinta de migdia del cotxe i me la pela. I això que hem fet, recollir floretes, tio. Dios, ha sigut horrible, criminal. Buah, quin pal, tio. Quin drama d'assignatura també, plantes vasculars. M'ha fotre un tiro. Però bueno, va. Me'n vaig a fer la vitiada aquest remei. Bueno, avui, com veieu, menjada gitano total. Uns libritos freds del súper. Un postre així raro de fruita. I esperar fins la propera classe, no? Està bo. Són gairebé les 2, m'he fotut una siesta de locos. He estat mirant 4 coses d'Oxamba i acabant de fer algun pedido i tal, parlant amb els proveïdors. Em vaig a la uni a prendre'm un cafè. M'han deixat una bata, vinc cap al lab. No porto paper, no porto boli, no porto res per escriure. Espero que no calgui. Si voleu, sí, podeu agafar i intentar trobar l'espècie així practiqueu. Si no, podeu agafar les plantes que heu agafat per vostre compte. Ja som aquí a Caldes de Malavella, he sortit de bòlit de pràctiques i arribo una mica tard, però bueno, anem a fer un treino. Vinga, la primera està bé, vinga, amunt. Bona, vinga, pas de valla. Vinga, l'última, 3, 2, 1. Bueno, està bé, va, descansa. Va, pam. Una, vinga, pas de valla aquí. 3, 2, 1. Oh, te l'he fet.
Bueno, gent, ja hem acabat l'entreno, he sopat i res, estic aquí acabant de treballar una miqueta. La veritat que és una locura. Ara m'he posat a programar algun mail i a tocar algun Excel per gestionar inscripcions i tal. Estic molt content com està anant tema campus últimament. La veritat que ha pujat el ritme i s'està apuntant molta gent. I ja t'he dit, és que té pinta que haurem de tancar inscripcions, és una locura. Però té pinta que haurem de tancar inscripcions almenys de les 2 últimes setmanes. La primera igual no, de petits està una mica més fluixa, però la segona i la tercera, locura. I això, senyors, demà teòricament hauria d'anar a la uni, 2 hores que tinc més classes, però me sembla que me les pataré per variar i em quedaré per aquí. No ho sé. Fins ara. Bon dia, mi gente. Què passa? Bueno, estic bé. Hem descansat molt, fa bon dia, així que, bueno, me'n vaig a fer un cafè i cap a la platja, si us sembla bé. Bueno, ja estem aquí a la platgeta, de bon matí, i res, a passar el dia, tu. Bueno, són gairebé les 3 de la tarda ja, estic donant estoneta aquí a la platgeta, de puta mare. I vaig cap a casa, aviam si tenem una mica. Avui hauré d'anar a Tordera bastant d'hora. Pues ja hem dinat i ara marxarem cap a Tordera entre els xavals. Aquí estem amb en Marcel, el meu germà aquí, esperant que ens obrin el pavelló. Vaya dia que fot, Està de puta mare. Marcel, tio, que estic gravant un vídeo, calla, tio. Perdó. Hombre, és que no tens respecte per la gent gran. Bueno, anem a entrenar, xavales. Bueno, avui ha tocat entrenar amb els peques. Aquest és l'Àlex, abans era porter, ara li ha tocat ser jugador, però tornaràs a ser porter, no? Sí. Era un màquina, Sí, que res, espero... Bueno, de fet tens la meva samarreta. Sí. M'has de donar una teva, tu, Sí. Vale, en recorda-te. Què t'ha passat, Berrocina? Explica-ho pel blog. Una polla. Què t'ha passat? Això ho penses, Se t'ha sortit el patí en un entreno? Aquí estem amb el de sempre. A veure. Què passa? Saluda al blog. Una mica, no? Enxar! Berrocina. Apreta algú. Mira, golo d'en Fonti que va a l'Albera. Fallen perquè van a l'Albera. Tu pel blog? Sí. Hola. Bon dia. 3, 2, 1. Bona. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Nano. Bueno, xavales, seguim al pavelló. Aquí amb Antoni. Antoni és un porter que no para 3 boles seguides des de 2017 o així, però és molt bona persona, que això és molt important també. A veure si se la para. No se l'ha pogut parar perquè no li han arribat. Toni, espavila. Esperant a que surti el meu germà de la dutxa i res, anirem cap a caseta. Moltes hores avui de pave, però condé, tio. M'ho passo molt bé. Avui m'he aixecat, bueno, més o menys tard. He anat a fer un cafè a casa d'un amic i ara aniré cap a casa, bueno, estar tranquil, a esperar per dinar i estar un rato amb la família, així que vaig cap allà. Al final he passat per casa a canviar-me, vaig a patinar un rato, així m'activo pel jogo. Anirem a dinar, que es veu que mon pare ha encarregat una paella, locura. Hem patinat una estoneta, mitja horeta, així per escalfar motores. Avui trencarem aquest ou de xocolata. A veure. 3, 2, 1. Toma. Eso tirarlo, cariño. No, tirar-lo no. Hem dinat, hem fet la migdiadeta que toca abans d'un partit i, buah, m'he aixecat molt bé, així que a tope. Tinc moltes ganes de jugar avui al partidet i a veure què fotem, partit superimportant per seguir a la lluita. I cap a Girona a fer un partidet, veurem què tal va. Estic de camí a Girona i res, ha passat una cosa molt xula avui, i és que, bueno, el júnior del Tordera es jugava a anar a campionats de Catalunya avui a Voltregà i han guanyat, per tant anem a campionats de Catalunya amb juvenil i amb júnior
La putada és que just coincideix amb les dues últimes jornades de l'Hockey Plata i em sembla que té pinta de jornada unificada d'aquestes i tal. Llavors espero i desitjo que no em molesti gaire això, tipus que no em coincideixi ni en finals ni en partits importants, perquè seria una putada que flipes. Bueno, família, partit acabat, hem empatat a 2. Hem començat guanyant 2-0, però ens han remuntat al final de la primera part i ens han fet un gol a la segona i ja s'ha estancat el partit. Hem tingut algunes arribades, ells també, i bueno, ja us dic, hem acabat amb un puntet, però bueno, els resultats dels altres equips ens han mitjanament acompanyat, així que bueno, seguim a la lluita i queda molt encara, 5 partits, 15 punts, o sigui que tenim marge encara tant de quedar primers, com de quedar segons, com de liar-la i quedar-nos fora de playoff, o sigui que a seguir lluitant. Jo marxo cap a casa, feina feta per avui, m'estic aquí acabant la pizzeta i a dormir. Avui a la nit i demà he de fer diverses coses. Demà la primera és anar a Calabanys, això 100%. Suposo que aniré a la tarda, o sigui que no us ensenyaré el vídeo. Una altra cosa que he de fer és editar aquest vlog, perquè hem tornat a la rutina, o sigui que diumenge toca vídeo. Espero que em doni temps, jo crec que sí, segur. I al matí doncs, no sé què fer. Hauria de quedar amb un col·lega per anar a patinar i donar-li els patins que em va deixar i agafar els patins que m'he comprat, a veure si es puc provar demà, m'amolaria. Però encara no he parlat amb ell, o sigui que no ho sé. Vull mirar quins partits hi ha demà i aviam si vaig veure algun. Ens veiem després, família. Bueno, joves, bon dia pel matí. És diumenge, m'he aixecat sobre les 10, una cosa així, i res, estic ara mateix aquí a Calabanys, ja sabeu, meu lloc de confiança. I res, vinc a prendre un cafè i després me'n vaig a veure un parell de partidets dels xavales. Me'n vaig a veure un partit a Blanes i un partit a Tordera, que els dos equips fa temps que no els veig. I res, doncs amb alegria passar el diumenge. Jo aniré despedint el vídeo per aquí, així que, bueno, una vegada més, moltes gràcies per veure'm. I res, us deixo aquí una mica d'outro del que vaig fent durant el dia d'avui i em despedeixo, que si no, no em dóna temps de pujar aquest vídeo. Va, una vegada més, gràcies per veure'm, apunta't al campus, encara queden places, algunes per grans, bastantes per petits, així que això, som-hi. I res, estigueu-vos atents perquè aviat posem tema tornejos a l'estiu i cosetes d'aquest estil, així que això, amb alegria. Va, ens veiem per Oxamba. Fins ara.